Vivim una època d'expansió accelerada. Es disparen els tipus d'interès, les fluctuacions governen el temps, la desmesura és incontrolable i els moviments són tan ràpids que no som capaços de digerir-los o de calibrar-ne l'impacte. Vivim una època d'expansió accelerada. De l'explosió primordial al reescalfament que origina el Big Bang calent, de l'enigmàtica zona fosca a la llum alliberada, amb unes galàxies que anem veient com se separen cada vegada més i més enllà, i que no superen límits, sinó que creen espai dins de l'espai existent, perquè l'espai ja existia quan tot es va originar, i l'univers ja hi era a l'espai, per molt que costi d'entendre. Potser encara som lluny de saber l'origen de tot plegat, però sí que sabem que l'espai viu una època d'expansió accelerada. Aquest és el tema, el moviment, la velocitat, el viatge i la llum, i que només som capaços de viatjar enrere en el temps a través de les xifres i els punts de llum que ens ofereix un telescopi. Vivim una època d'expansió accelerada, d'incerteses meravelloses, de passat per desxifrar i una distància cada vegada més gran entre nosaltres i la immensitat que ens rodeja. La veu còsmica. Capítol 9. Inflació i expansió de l'univers. Benvinguts a La veu còsmica, una trobada local, de base universal, de mires telescòpiques i d'importància relativa. En cada capítol, el poeta Esteve Plantada, el músic Joan Garriga i jo mateix, Lluís Galvany, des de l'astrofísica, ens apropem als misteris de l'univers de la mà dels científics i científiques que millor el coneixen. Avui volem parlar de l'expansió de l'univers amb Diego Blas, la llegenda de l'espai-temps. Diego Blas és investigador distingit Beatriz Galindo a la Universitat Autònoma de Barcelona, expert en gravitació i cosmologia teòrica. Estudia les ones gravitacionals, la matèria fosca i les seves implicacions en la física fonamental. Hola, Diego, benvingut a La veu còsmica. Hola, bon dia. L'univers s'expandeix, i a més, això ho sabem, i a més, cada vegada més ràpid. Sabem que s'està accelerant. Sí. Però tot això va començar fa molt temps, al voltant de 14.000 milions d'anys. Sí. I en aquest temps han passat moltes coses, sobretot al principi, és el que menys coneixem, i és del que volem parlar avui. En particular, de dos moments molt clau en aquesta evolució de l'univers. Comencem pel més primigeni, justament després de l'explosió que coneixem com a Big Bang, el que anomenem l'inflació còsmica. Ens pots explicar què va ser aquest moment i des de Big Bang com evoluciona? Sí, el moment de la inflació còsmica és el moment que creiem que és la primera cosa que va passar dins de l'univers. I, de fet, no tenim proves directes. Pensem que ha ocorrit perquè hem vist que l'univers que observem és una mica estrany. Una mica estrany vol dir que el que hem observat és que a distàncies molt diferents, que no estan a prop unes de les altres, l'univers sembla molt idèntic. Això vol dir que hi ha hagut un moment inicial que ha fet que estigui tot, diguéssim, en contacte, no? Per fer que tot sigui tan semblant. No? Aleshores, dins de la història normal de l'univers, que coneixem com el Big Bang una mica més clàssic, això no s'entén. No s'entén perquè no hi ha temps suficient, perquè l'univers ha evolucionat des d'unes condicions inicials i no hi ha hagut temps suficient perquè s'arribi a aquesta homogeneïtat, no? Aquesta igualtat de... És com si tu ara obrissis la finestra i comença la temperatura a canviar, has d'esperar una mica, no? Perquè tot sigui uniforme. Doncs l'univers sembla que tot és uniforme a l'inici que hem observat, però no hi ha hagut temps abans, no? Per arribar a aquest moment. Dins de la teoria, diguéssim, més clàssica. Doncs la inflació còsmica, el que ha teoritzat és que el que ha passat és que ha hagut com una superexplosió de l'espai, super ràpida, i amb la idea aquesta de que hem obert la finestra, el que ha passat és que pensaven que potser el nostre univers era tota aquesta aula, no?, en què estem, però no, en veritat ha sortit tot d'un espai molt petit. Molt petit,
que sí que ha tingut temps d'estar en contacte i pum, i després s'ha inflacionat. Ha hagut aquesta inflació còsmica. Doncs tot l'univers que coneixem ve d'un espai superreduït que, tot de cop, s'ha fet supergigantesc. Però això ja és el que diu la teoria del Big Bang. La teoria del Big Bang... O no? Clar, quina és la diferència entre... La diferència és que la teoria del Big Bang no té aquesta superexplosió tan ràpida. Dins del Big Bang hi ha hagut un moment d'explosió i després totes les coses, com que... Han anat ocupant l'espai. Bueno, l'espai ja hi era, no? Però que, diguéssim, tu has generat aquesta explosió i les coses... Aquesta explosió es ralenta. Es ralenta? Ralenteix. A poc a poc. És cada vegada més lenta. Doncs això vol dir que no tens suficient temps, diguéssim, dins de la teoria clàssica no tens suficient temps perquè les coses arribin a estar en contacte unes amb les altres. La idea de la inflació còsmica és que tot ve d'un espai molt, molt petit que s'ha inflat d'una manera absurda, moltes vegades, i com que era tan petit, no? Aquí sí que hi havia... Abans sí que hi havia hagut temps, diguéssim, perquè tot sigués... I quan has dit que l'espai ja hi era, això sí que no ho entenc. Bueno, això és una... Vull dir, sí que ho entenc més que el que no entenc de que no hi era, però és la primera vegada que ho sento. És a dir... sí, això és important. Això a vegades no s'entén quan la gent parla de l'expansió de l'univers. Tot i que hi ha aquesta imatge que tot ve d'un mateix punt, això no és veritat. Tot l'espai ja hi era. Però les coses estaven molt a prop. Diguéssim, tot l'univers que coneixem venia d'una regió molt petita. I no saben què hi ha fora d'aquesta regió, però no pensem que tot ve d'un punt. Clar, quan dius tot l'espai... Ole! Gràcies. De res. No, està bé, perquè fins ara Bueno, jo encara... era una gran de les preguntes que ens fèiem... Bueno, però la resposta ja... Sí, però són dues coses diferents. Però ja m'ho imagino. Doncs, tornant al tema que ens porta aquí, la inflació, tenim el que li has dit tu, una teoria clàssica del Big Bang, on no hi hauria fluctuacions, on no hi hauria inflació, tal que aquesta expansió seria més lineal, d'alguna manera. Sí. En canvi, la inflació el que significa és que hi ha una època on això, d'alguna manera, està accelerat molt ràpid, no? Sí. I hi ha un creixement molt ràpid i llavors es tranquil·litza d'alguna manera. Sí. Què és el que fa... O sigui, per què és necessària aquesta inflació dintre de la teoria clàssica o en substitució de la teoria clàssica? I aquesta és la primera pregunta. I la segona és què fa que es normalitzi o que es tranquil·litzi aquesta expansió? Bé. En aquests moments, estem parlant de moments molt inicials encara. Sí, no estem parlant, no hem arribat a galàxies, no hem parlat d'estructura, no hem arribat encara... Tot això es basa en dades que tenim de com és l'univers a les escales més llargues, no? de com són aquestes galàxies i com són les mesures que tenim de quan l'univers era més jove, que, com sabeu, bueno, no sé si sabeu, però si penseu que com que les mesures que tenim són mesures que arriben de la llum, cada vegada que anem més lluny en una mesura també estem anant al passat. No sé si això ho heu ja parlat, però... Avui ho parlarem. Avui ho parlarem, no? Doncs, quan anem a mesures que estan a distàncies molt llargues, estem anant com una màquina del temps, no? Al temps molt primigenis, i veiem que l'univers, com deien, en aquest temps molt primigenis, és molt homogeni, és pràcticament el mateix en totes les direccions, d'acord? I com deia abans, això en la teoria del Big Bang es diu clàssica o estàndard perquè no té la inflació, perquè només té les característiques que hem vist que ja hi són a l'univers, no? Que són la quantitat de galàxies, la quantitat de radiació. En tot això no hi dona temps. Tu pots estudiar quant temps tens per arribar a aquest primer moment de fluctuacions de l'univers, diguéssim, i no dona temps a l'univers d'un univers molt fluctuant arribar a un univers molt homogeni només amb aquesta amb les parts d'aquesta teoria, que són les parts que hem estudiat de les dades de galàxies i radiació i coses que
que es parlant, penso, en aquest programa, d'acord? Aleshores, el que diu la inflació és que hi ha ha de veure una altra cosa que no hem vist, que ha passat a l'inici, d'acord? I que ha fet explotar l'univers. Explotar a una velocitat completament boja, una cosa que no hem vist mai. És allò que pregunto, que expliquen els llibres, que hi ha aquella franja de temps entre el 0, no sé què i que no quadren... Quines èpoques estem parlant, la inflació? En temps des de Big Bang. És que no... És 0,00000. És realment l'inici. És realment l'inici. I després, quan acaba, no saben tampoc. Les teories d'inflació n'hi ha moltes i acaba en el moment en què el mecanisme que està fent aquesta superexplosió es tranquil·litza, com has dit tu. Hi ha un moment que es calma i es calma en un univers molt fred i després també hi ha el moment en com després crees l'univers que veiem com l'univers calenta. La teoria del Big Bang es diu teoria del Big Bang calenta perquè té un... No sé si teniu al cap també aquestes idees de l'univers com a inici, com una sopa molt calenta on totes les partícules estan a temperatures molt grans. També hi ha un moment per passar de la inflació a aquest període i també és tot molt hipotètic, d'acord? Aquí estem parlant de coses molt hipotètiques. I clar, parlem de la inflació aquesta, que després es calma i comença, diguem-ne, l'univers tal com el reconeixem. Sí, ha d'haver un moment... A nivell d'elements i tal, per dir-ho així. Sí. I l'acceleració de l'univers, de l'expansió... L'actual. L'actual comença allà? No, hi ha una miqueta de problema en com fas que tot sigui calenta, perquè quan acaba la inflació encara no s'han creat els elements. I després hi ha una cosa que es diu... Bueno, da igual el nom, però hi ha un moment també de com... Digue'l, com es diu? El reheating... El rescalfament. El rescalfament, on has de crear les condicions del Big Bang calent, dels elements i tot això. Això també són coses hipotètiques. Un moment, el Big Bang calent, per tant, ve després del primer Big Bang. És que això del Big Bang, quan es va crear la teoria del Big Bang, encara no es parlava d'inflació. La inflació és prèvia al Big Bang calent. Sí, això sí, segurament. El Big Bang calent sí. Es pot dir que és el Big Bang original, o que és fred, això ja depèn de la persona. Això està bé que ho hagis tret, perquè jo volia anar a una cosa més cronològica, d'alguna manera, i seguint amb la resposta, hi ha una, diguem, explosió primordial, no sé com dir-ho, no? Hi ha un període d'inflació on s'expandeix molt fort, llavors hem dit que es tranquil·litza. Sí. Aquí estaves dient que encara no s'han creat elements, o sigui, estem parlant d'allò que és una sopa, encara, i que és el rescalfament, i què seria el següent? Des d'un moment cronològic. Sí, i a partir d'allí ja tenim condicions que semblen més al que ja coneixem. No? Ja tenim temperatures que podem tenir també a les estrelles, ja tenim els elements que coneixem i sabem, hi ha una teoria que es diu nucleosíntesis primordial, que es diu exactament en aquest procés d'expansió de l'univers amb els elements que veiem, d'acord? I amb la teoria nuclear que hem estudiat a la Terra, podem dir quan hidrogen, heli, litio ha de veure l'univers. I això ho hem mesurat i això és exactament el que hi ha. Això és una... Si penseu, és una cosa molt boja. El fet que tenim una teoria de la cosmogènesis. El que estàs explicant fins ara, no. No, això sí que sembla molt... Una cosa, Diego, per les lleis de la termodinàmica, si la inflació, si hi ha una gran inflació i les coses s'expandeixen, haurà algun moment que hi hagi una gran regressió i tot torni a fer inflació i torni a ser com un batec etern? Això hi ha teories que precisament van en aquesta direcció. Hi ha un Big Crunch. Però el Big Crunch no agrada molt, no?, entre la comunitat científica. Perquè no tenim gaire... En principi, les dades d'avui són les contràries, que ara mateix estem en un altre període d'expansió. Això és un altre misteri, un altre gran misteri, no sé si es parlarà en aquest programa. Hem vingut a parlar d'això. És que ara mateix, des de fa poc anys, 1.000 milions d'anys,
Poquet. Poquet. Us recordeu, no? Abans de... Sí, abans de la tele. Abans d'internet, també. Des de fa només 1.000 milions d'anys, en comparació a 14.000 milions d'anys, que és més o menys l'edat de l'univers ha començat un altre període d'aquesta superexpansió. Estem ara en un període en el que s'està també creant aquesta idea de que les coses s'estan separant d'una manera cada vegada més I com hem ràpida. sapigut que ara s'està accelerant l'expansió i fa 2 milions d'anys, no, 2.000 milions. 2.000 milions, perdó. Això Quasi res. perquè el que deia abans, tenim mesures de l'univers de fa pràcticament 13.000 milions d'anys i una mica més, i des d'allà fins ara no tenim mesures constants des d'aquest moment fins ara, però sí que tenim diferents mesures que diem una escalera, no? Per arribar i de fet Lluís és un ser. I la mesura la calculem de distància, de temps, Sí. ho calculem per què ho calculem? Com ho calculem, això? És a dir, quan parlem, ja en parlarem, no?, del fons de microones i tot això, però parlarem d'escala de però ja que distàncies, estem també. parlant de... Clar. Sí. Bàsicament, Claríssim. Reserva't, Joan, reserva't. No, però està però bé la pregunta. tinc un dubte. Vam estar a Canàries i jo m'havia pres la mesura aquesta del naixement de l'univers, no? 3.800. 13.800. 13.800. No? Sí. Milions d'anys llum. Sí. D'anys, perdó. I en allà posava 15.000. Sí, 15.000 milions. 15.000. I llavors vam tenir aquí una mica de rif. De discussió, sí. Va dir, no, però... I el tema era que, com que s'està expandint, quan va passar tot, després que en vam parlar, em vas dir, ja, però s'ha de fer una rectificació perquè com s'està expandint... Bueno, és que aquesta I dic, cosa a veure, és un molt- moment, és molt- una cosa és que s'expandeixi, això què vol dir? Que cada cop té més edat l'univers perquè s'està fent més gran? No. No, però les dades que Vale. tenim són una mica diferents i canvien. Ah, O sigui, vale. Això és bastant recent. O sigui, És estem allò de parlant la- El descobriment de l'expansió accelerada és dels 90. Sí. Vull dir que és una I cosa té a veure recent. amb el conflicte aquell que hi havia entre... De les tensions que en parlem. De les tensions de... Vale. Perquè depèn de quines Hem de refredar les mesures tensions, fem. perquè si no, no arribarem enlloc. Perquè també Hem d'arribar a acords. 13.800 tampoc és un número precís. Vull dir, estem Sí, parlant sí. de que depèn d'uns errors d'una mesura, pots anar de 13 a 15. Però bueno, tornant a això... Però tornant a la seva pregunta, això, aquesta idea de que hi hagi un Big Crunch, ara mateix està Anul·lada. descartada, però potser que la inflació que tenim ara no es diu inflació ara, es diu expansió accelerada i, de fet, també és un misteri perquè és tan recent i d'on surt, no sabem què està generant, però en principi fa que l'univers, de fet, en comptes de tornar a que les coses estiguin més a prop, està al contrari. Si em demanes això fa 20 anys, potser et donaria l'altra resposta, perquè això és una cosa molt recent, com ha dit el Lluís. I això ho hem parlat altres vegades, que finalment tu tens unes dades, hi ha 10 teories i les que enganxen la dada amb la teoria és l'acceptada, però que no vol dir que sigui la bona. És la que fins ara explica millor les dades, no? La que té I més Crunch, utilitat. Bueno, la que ajusta més, no? Tu tens idees, fas models i tens les dades. I les dades poden estar malament, poden ser molt poc precises, però quan les poses i poses tots els models, n'hi ha uns, no té per què ser un tampoc, no? Que entra dintre del marge que tenen les dades, els errors que tenen les dades. I n'hi ha alguns, el Big Crunch està ara mateix, a les dades que tenim... I com a doncs, no ho teòric, expliquen. com formuleu les teories? És a dir, Tu entens molt bé el que fem als observacionals, que és anar al telescopi, treure dades i Això sí. fer... I apuntar-ho, Això s'entén i molt bé, apuntar-ho. però... no, a nivell teòric, la pregunta és, vull dir, doneu voltes i llavors elaboreu teories a partir de possibilitats, de que us imagineu, Sí. comparant, Paper i boli. fent paral·lelismes de... Hi ha diferents maneres de treballar. Hi ha diferents maneres. Una que és la més clàssica, no sé, clàssica, diguéssim, però una que la més clara és hi ha un conjunt de dades i tu vols trobar una teoria que sigui la més completa. No? I a vegades hi ha anomalies, hi ha coses que no cauen bé.
no? I això és la manera de progressar gent... Típicament és una comunitat, no és una persona, no? Una comunitat que avança mica en mica i després hi ha alguna que de tot de cop troba la teoria que enganxa totes, no? Això és una manera. Una altra manera és una mica més no sé com dir, poètica o artística, que és també amb nocions de bellesa, de bellesa, o d'intuïció, no? A vegades allò... D'això que estem fent, hi ha una cosa aquí, una altra cosa aquí, potser hi ha una manera d'unificar tot, no? I això és vermell i això és groc, perquè abans tot era... Una senyera. Sí, exactament, mira que bé. Vull dir... No, perdó. No sempre és bo tot, no? No, vull dir que hi ha unes teories de... Hi ha una manera també de progressar d'aquesta forma. També hi ha gent que busca simplificar les coses, no? Classificar o trobar... Ostres, he anat d'aquí fins aquí i m'ha costat la vida... No? I després arriba un i diu no, és que era molt més fàcil, hi havia aquesta altra manera de comprendre el mateix problema, no? Que pam, tot. I quan parlem de l'expansió aquesta, ho has dit abans, és a dir, ho he preguntat, no? Això vol dir que tots els elements de dintre l'univers entre ells s'estan expandint, és a dir, es distancien entre ells? No. Hi ha com dos forces que s'estan... contràries, no? Una que és l'univers, aquesta cosa homogènia que està fent que tot tendi a l'expansió, però després també hi ha forces d'atracció, de confinament, si vols, no? I com es diuen? Bueno, la mateixa gravetat... Perquè sí, però la d'expansió... Com? Aquesta d'expansió és... Què és el que fa que les coses s'expandeixin? És també la gravetat, però la gravetat d'una altra, d'una matèria, d'un material o d'una substància universalment distribuïda, i dins d'aquesta substància... Que es diu? Que es diu energia fosca o... Home, ja. Ja estem arribant a Star Wars, ja estem... No, però tu, mira, et dono també un altre... Tu agafa... No sé, una cosa violenta, no? No sé, una avalanxa, no sé com es diu. Una llau. Un huracà. Els aficionats del València. No? I un huracà, tu diries que tot està fet que tot es trenqui, però si tu tens coses que estan molt fortament lligades, no? Aquesta no es trencarà fins que no arribi a un huracà superfort. Aquí és una mica el mateix. La Lluna i la Terra, o el sistema solar, l'atracció gravitatòria que tenim entre nosaltres és més fort ara mateix que la força de l'expansió de l'univers. Hi ha galàxies que no. Hi ha galàxies que estan tan allunyades que entre elles la seva força és molt més petita que la que està fent. En canvi, la que està en una distància pel que sigui, perquè... Menys, sí. Exactament. S'atrauen... Exactament. I col·lapsen entre elles. Més o menys. Que per arribar a això, que és el que vam parlar amb l'Andreu de l'estructura, estem venint de una inflació, un període de refredament de les relacions, tal que és per on estàvem. Vull tornar una mica a agafar el fil. I en aquest moment d'aquest refredament hi ha àtoms neutres, has dit, per tant no hi ha tanta interacció i comencen a circular el fluid de l'univers. La llum. Sí, és com els núvols. Que m'agradaria connectar aquest moment amb el que vam parlar amb l'Andreu, de com es crea l'estructura. Ràpidament, tampoc cal molt a detall. L'univers és molt complex. Vale. Fins aquí sí. Però és increïble el fet que nosaltres que tenim una teoria de l'evolució de l'univers tan completa. Això també sí, és bastant increïble. És una cosa increïble hem arribat a un punt pràcticament suprem, no? I amb això que estaves dient, sí, hi ha un moment on la temperatura de l'univers ja no és tan gran i això vol dir que els àtoms ja és una mica el mateix, no hi ha tanta energia a aquest fluid i els àtoms
les càrregues positives i les negatives s'atrauen en l'univers. No sé si això... Els àtoms, l'hidrogen té dins un protó i com a fora un electró. Això és el que forma un àtom neutre. Si l'electró i el protó no estan a prop, això el que fan és que si tu llances llum, cadascú d'aquests interactua molt amb la llum. Aleshores fa que la llum faci trajectòries absurdes. Balla flamenc. Balla flamenc. És el que passa als núvols. Els núvols tenen el que es diuen ions, que són... I quan passa la llum a través d'ells? No passa. És per això que no pots veure a través Aleshores, si on no hi ha aquests ions, on els àtoms són neutres, la llum sí que passa, que és el cel normal. Doncs a l'univers ha passat això. Ha passat que quan teníem aquests ions, si vols, càrregues positives i negatives que no estaven, o l'energia no les deixava posar-se juntes, la llum que hi havia per allà, que hi havia llum, això, des de l'inici de l'univers estava molt calent, hi havia llum, hi havia de tot, no podia viatjar lliurement. Però hi ha hagut un moment on ja s'han posat tot d'acord, positiu i negatiu, i la llum ha començat a És a dir, que viatjar no es va fer la lliurement. llum, sinó que es va alliberar la llum. Es va alliberar. Això està molt bé, exactament. Sí, Es va alliberar. I, de fet, en diem que en aquell moment l'univers es fa transparent. Es fa transparent, exactament. Això és El que es fa maco, transparent. O sigui, hi ha ha dit la sopa, no? Aquesta sopa No. on està tot, la llum està Atrapada, sí, Hi ha un moment que es refreda, es fa neutre, i en aquell moment s'allibera la llum, i clar, si tu... A veure, hem parlat de l'espai, que tu no estàs fora allà, però si tu estiguessis allà mirant, en aquell moment la llum t'arriba. Per tant, és tot fosc i de sobte comences a veure, perquè la llum t'arriba, està alliberada. I això és una època particular d'aquesta història de l'univers bueno, és que no vull dir jo. Que ho diguis Bueno, tu. això es diu el font còsmic de radiació, no? Si vols dir això... Clar, és llum que veiem ara. Sí, això són, com deia, si tu ara... De fet, abans, amb els televisors antics, no, amb antenes, part del soroll que hi ha és aquesta radiació. Perquè és radiació que ha viatjat... Ara, clarament, si tu estàs aquí, en aquest moment, tu i mires en una direcció i vas molt, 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 molt lluny, arribaràs a un moment que veuràs la llum que s'ha emès exactament en aquest moment, en aquest punt. Si mires en aquesta direcció, també veuràs molt, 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 molt lluny. Has d'anar als espais als jocs de l'espai on no hi hagi galàxies, no? Has d'anar, en principi, a jocs de... Bueno, això no és veritat del tot, però aquesta llum t'ha arribat de tots diferents punts, és llum que ha viatjat per 13.000 milions d'anys, una mica més, i és la mateixa tot arreu. Això també em connecta amb l'inici del fet. I estiguessis on estiguessis de l'univers, seria la mateixa. Veuries aquesta llum que s'allibera en aquell moment particular. Això és el fons de microones aquest que diem, perquè ara a la temperatura que està a una longitud de microona. Per això vull dir que hi ha diferents... Si estigués més calenta o estiguéssim no tan un amic músic, es diria un amic músic que no m'ha enviat cap pregunta, però la seva pregunta era si això es pot traduir en sons aquí a la Terra, aquesta ozones. Sí, clarament. Té un espectre. Perquè la microona nosaltres escoltem alerts, no? Aleshores no... Hi ha freqüències privilegiades. Si tu fas l'espectre i veus quines són les freqüències que té, hi ha freqüències privilegiades, però en principi no penso que seria una cosa molt maca per escoltar. I tenim aquesta estructura una estructura de matèria fosca on les galàxies, la matèria ordinària, cau i forma aquests filaments que vam parlar amb l'Andreu. Què falta aquí? Ahí falta... Teca. Falta encara... Bueno, de fet, el que falta ho entenem gairebé. Bé. El que he dit fins ara no és exactament correcte. Ostres! I això sempre és així, sempre parlem analogies i... Sempre passa. Sempre passa.
Per poder fer entendre alguna cosa no pots explicar tota la veritat, Exactament. perquè si no s'entén res. Exactament. Aleshores, tenim que... No és que l'univers sigui exactament el mateix a tot arreu. Té petites fluctuacions. Són com... Aquestes zones són... És com el mar està pràcticament tranquil, però encara han sobreviscut algunes petites d'aquestes fluctuacions. I són aquestes petites fluctuacions que són una mica més denses aquí, allà... Doncs, diguéssim, aquesta llum que ens ha arribat és la mateixa que aquella d'allà, excepte per petites fluctuacions molt, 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 molt petites. Però són, tot i que siguin molt petites, l'univers té molt de temps perquè comencin a... Com que tens una fluctuació que és una mica més fort que la resta, comença a agafar tot el que hi ha al seu costat i tot comença a centrar-se dins d'aquesta superabundància, diguéssim, de densitat. No? Hi ha una mica més d'àtoms aquí, una mica més d'àtoms aquí, i ahí on hi ha una mica més d'àtoms, les coses comencen a... Tot això, de fet... I això què vol dir? Això vol dir que a poc es comencen a crear estructures cada vegada més denses i més grans, si vols, que finalment ens donaran les galàxies. Aquí m'he deixat la matèria fosca, que és molt important. Perquè dins d'aquesta sopa original, dins d'aquestes observacions que veiem del fong còsmic de microones, si només agafem aquestes microestructures de la matèria ordinària que tenim, no arribarem mai, no tenim temps suficient per crear les galàxies que veiem. No tenim temps suficient. Per tant, hi ha d'haver un element... I necessitem un element extra que faci també que la concentració sigui més forta. Que apreti més. Que apreti més, que hi hagi més densitat. Tenim que hi havia aquestes sobredensitats, no? una mica més d'elements aquí i allà, i una mica més d'aquesta matèria fosca, i a partir d'allà es creen des d'estructures infinitament petites, es van creant com cúmuls, no sé com dir com això, cúmuls o... Concentracions, sí. Concentracions. Molt grans de matèria. I això, si li deixes molt de temps... Finalment, sorpresa. Ahí hi ha tota una teoria d'evolució galàctica, però molt de temps. Aquí sí que ja estem parlant que les galàxies es creen pràcticament dins de l'història de l'univers molt recentment. Has de donar... I, de fet, hi ha el que es diuen també els anys foscos, no? On no hi ha cap senyal. Hi ha hagut aquesta llum que t'ha arribat i fins que no es comencin a crear estrelles no hi ha res més que... Doncs tenim al fons del microones i després les primeres estrelles que coneixem són de molt posterior. Exactament. Uns anys foscos. Superfoscos, sí. I hi ha també hi ha molts científics que estan buscant... És a dir, que ja seria... No sé si dic una bajanada, però tot aquest temps és el temps que triguen a formar-se les estrelles. Exactament. Sí. O qualsevol cosa que comenci a emetre una altra radiació. I que tot la llum que ja s'ha alliberat i després has de començar a crear-la tu d'alguna manera. Clar, vam parlar de formació estel·lar i vam dir a la mateixa galàxia nostra hi ha aquests núvols de formació, però clar, hi ha estrelles. Llavors tenim brillantor de les estrelles, però en aquell moment és com si tot fossin núvols. O sigui, el material està allà, però no hi ha res que estigui generant reaccions nuclears i creant llum, no? Llavors és aquesta època. Doncs, ara que tenim una teoria... Abans d'això vull dir que ara mateix estem en un moment on Molt bo, sí, perquè estem tots aquí junts, on no només tenim la llum... És el que he entès més de tot el matí. Sí, estem bé, no? Estem bé. No només tenim la llum per observar l'univers, també des de fa molt poc temps tenim les ones gravitacionals. Amb les ones gravitacionals... Alicia en el País de les Meravelles. Exactament. No cal que s'hi hagin format les estrelles per observar l'univers, perquè tot el que té energia emet ones gravitacionals. Aleshores, estem en aquest moment també d'obertura d'ulls, on potser que amb aquest altre mensajero, missatger, la imatge que tenim de l'univers es revolucioni, no?
Clar, perquè a l'època fosca no veiem res, però podem detectar ones gravitacionals. Que això va ser la gran... Però com detectem ones gravitacionals Però això és un altre programa, Sí, és l'anterior. Però el temps és relatiu. No, aquí anem i tornem, no? Sí. Tot és tot. No, volia dir, no sabem si hi ha res allà, no sabem què hi ha, però les teories ens diuen que potser ja es comencen a crear estructures suficientment energètiques com que per emetre aquestes ones gravitacionals, abans que s'hagin creat les estrelles que veiem. Ens posem en ordre, tenim aquesta teoria, aquesta espècie de Big Bang primordial, inflacions, Big Bangs calents, què més hem dit? Alliberament de la llum... Espera't a les conclusions, no? Densitats... No, perquè és que ara que tenim... Vol anar més lluny encara. No, al revés. Ara que tenim una teoria de l'univers, que aquestes petites fluctuacions creen l'estructura i ja ho hem connectat tot, ara tinc un missatge d'una persona que ens vol donar la seva teoria. Bueno, una altra visió de l'univers. No sé si el coneixeràs, es diu Kiko Veneno. Estoy haciendo una canción de homenaje a Pau Riba y estoy utilizando unos audios de él en los que dice una cosa que yo quisiera preguntaros a vosotros, también con Pau Riba. 2 puntos. Sí, somos los únicos que pensamos en el universo. Quizás el universo no existe. Quizás esté solo en nuestra cabeza. Punto. ¿Qué os parece? Creo que Pau Riba era mucho más científico que yo. Bueno, m'has obert aquí una porta magnífica el que ara sí que ja... Ara estem parlant del Pau Riba, Kiko Veneno... Sí, no. Els serveis de Boltzmann. Tu potser n'hi has sentit parlar d'això. No, a veure. Sí. Quan parlem d'inflació, estem parlant de que s'ha creat aquest univers des d'estructures molt petites, amb fluctuacions i tot això, d'acord? Hi ha una pregunta. Què és més probable? Que s'hagi creat l'univers tan complex que ha evolucionat molts anys que ens ha fet pensar l'univers o que de cop i volta directament creem ara, pum. Hem creat ara. Que som una simulació, si voleu. Que tot el que pensem que s'ha creat és una simulació. Ara ens agrades, Diego. El teòric. Aquí surt el teòric. No és ni una simulació, és que s'ha creat des de... Sí, que som com que s'ha creat com som. Quina és la probabilitat de que directament aquestes fluctuacions inicials, que són aleatòries, hagin creat el moment present? Serveis molt remotes. Molt remota, però és aquesta més remota que hagi creat l'univers en les condicions que tenim, que tampoc són gaire... Per mi és igual de remota. Exactament. Això hi ha teòrics... Vull dir, entrem ja en el... Per mi, entrem ja en la dimensió de l'infinit i de... De les probabilitats. I del vèrtic, perquè... Sí. No, i això va... Bueno, va ser tot un tema d'investigació. El Jaume Garriga, que és una persona que, si el voleu demanar, no sé si li agradarà parlar d'això, però clarament ha seguit aquestes coses. Jo també, quan vaig començar la tesi, es parlava molt d'això, que es diuen serveis de Boltzmann, on tu... Perquè què és més fàcil, crear el teu servei? Què és més probable? Crear el teu servei i que tu pensis que hi ha un món ara, o que s'hagi creat aquest univers tan complicat que ha evolucionat durant 14.000 milions d'anys. Aquí hi ha un gran problema, que no és el gran problema d'aquesta pregunta és com assignes probabilitat a això. Com saps tu quina és la probabilitat d'una cosa o d'altra? Has de tenir una teoria tan completa que no hem arribat allà. I la resposta quina és quant a probabilitats? No, de fet, la resposta de molts teòrics era que els serveis de Boltzmann eren un problema. Perquè per diferents maneres d'assignar probabilitats als processos de l'univers era més probable que l'univers no existís mai. Que som nosaltres que de cop i cop
el teu cervell, s'ha creat. D'acord? Déu-n'hi-do, ha Cançó, donat, cançó certa dels Set Cels. Doncs Podria ser, sí. el que diu Kiko Veneno, de fet, s'ha teoritzat, com dèiem abans, com treballen els teòrics. Els teòrics també treballen en aquestes coses una mica més esotèriques. Després hi ha un problema perquè com mesures això? Com estàs segur que arribes a una teoria que sigui absolutament completa, absolutament coherent, i ja ningú et pot dir, però en aquest cas, clarament, ja penseu que és molt difícil, o arribes a una mesura que et dona... Doncs ha donat de sí aquesta pregunta del Quico, però és que en tinc una altra. Posem-la a veure. Hola, buen día. Buenos días. Para Ramonet tengo las siguientes preguntas. Pregunta 1. Leí con mucho cariño, con mucha atención, el libro de Stephen Hawking, La breve historia del tiempo. Puedo decir al terminar la lectura que no entendí absolutamente nada. ¿Por qué lo leí? Pues lo leí porque me parecía poesía. Punto. No sé cómo calibrar la poesía dentro de vuestro universo cuántico y tal. No sé nada de eso. Podría preguntaros a los científicos qué pensáis que es la poesía. Como para mí son una especie de acercamientos, comunicaciones, como intuiciones imposibles de definir ni de clasificar. Otra puerta. Ahí lo llevas. Otra puerta que m'has obert. Jo no. Tarkovsky. Comencem amb Tarkovsky. Uau. Tarkovsky. Sí. Tarkovsky. Sí. O sea, té un llibre que es diu Esculpir en el tiempo, que a mi m'ha agradat. De la mateixa manera que... Era Kiko Veneno, també? Sí. Que s'ha llegit la història del tiempo. Jo m'he llegit aquesta Esculpir en el tiempo. I jo penso que la poesia bueno, això ja també... O sea, nosaltres estem buscant què som, no? Què fem aquí, i podem buscar des de l'interior, des de l'exterior. Són coses complementàries. La poesia és una búsqueda interior de respostes, i la ciència és una búsqueda exterior. Això és el que deia el Tarkovsky també del seu cine, no? Que era una búsqueda interior de respostes o d'investigacions. No has de tenir un, no? També en ciència a vegades no tenim un objectiu clar, no? L'objectiu és comprendre què fa la natura exterior, no? Doncs aquestes dues dimensions a mi és la manera que jo entenc que és la poesia, no? És una complementarietat interior, no? De la meva activitat científica, no? Una búsqueda més del que hi ha dins de tu que et permeteix comprendre una mica més qui és o què som o tot això. No sé si... És fantàstic. Una cosa és el qui ets i l'altra és qui som. Qui som, no? I això és la poesia i la ciència. Sí, qui són de fora, o també qui són de dins, no? També, no sé, tu pots demanar això dins, no? No sé. Sí. Déu-n'hi-do, avui. Déu-n'hi-do. Molt interessant. Espectacular. Gràcies. Ho hem de deixar aquí, per això. Oh, no. Si vols poder parlar més, però vaja. Vinga, no. Hi ha Moltes feina gràcies a muntar. vosaltres i... Doncs això, ens acomiadem. Abans d'això, però, no sé si teniu alguna cosa a dir com a conclusió. Moltes gràcies. A tu. Diego, serà difícil resumir això i arribar a alguna mena de conclusions, però només per assenyalar algunes coses. Avui han passat coses que sembla mentida, però havien de passar. Havien de passar tard o d'hora. Primera, algú ha vingut aquí i ens ha dit que l'univers és molt complex. Val? Això havia de passar en algun moment, per fi. Ha trigat. Segona cosa que havia de passar i que inexplicablement encara no havia passat. Algú ha parlat de Star Wars i de l'energia fosca. Això encara no havia passat. Preguntem-nos per què. Bé, després ens hem centrat molt en la inflació, que ha sigut com un dels grans temes, no? Moments. Quan s'acaba la inflació, has dit, encara no s'han creat els elements. La inflació és prèvia al Big Bang. Aquí ens ha explotat el cap, com el Big Bang, i ens has explicat que primer hi havia una explosió primordial, llavors una sopa, i llavors aquesta sopa es reescalfava.
Això semblava un Yatecomo o un sop instant o alguna cosa així. Vull dir, no? Ha semblat un procés no gaire saludable. La següent cosa. La inflació ens diu que hi ha d'haver una cosa que no hem vist mai i que ha d'explicar per què tot s'expandeix. Quan ho trobis, truca'ns, perquè ens interessarà saber com acaba, Parlant de com acaben les coses, ens has fet un gir de guió. Avui ha sigut, no?, una cosa rotllo el sexto sentido, no? Al final de tot ens has dit, bueno, més que el sexto sentido era com lo Serrano, no? Tot era un somni. Ens has dit que tot el que ens havies explicat doncs no era així i ho has dit al final. Em trec el barret. Coses curioses o coses que han passat també estranyes. Has dit en un moment fa poc i t'has referit a 1.000 anys. No, 1.000 milions d'anys. Per tant, es confirma que és d'importància relativa, tot això. I complexa. Forces de confinament. Has parlat de les forces de confinament, com la gravetat, per exemple, no? També has dit que l'espai ja hi era i que l'espai contenia l'univers. No hace falta decir nada más. I, per últim, deixa'm acabar aquesta bogeria, a banda de la llum alliberada, que has parlat, que quan més lluny viatgem, més enrere anem en el temps. Per tant, la màquina del temps existeix i és un telescopi. Bé, doncs, fins aquí el capítol de la veu còsmica d'avui. Ha donat de sí el tema avui, Ens acomiadem, com sempre, amb la interpretació d'en Joan sobre el nostre tema d'avui, l'expansió de l'univers, inflació, aquesta teoria de Big Bang calent. Sapigueu que ens podeu trobar aquest i altres capítols a YouTube, Spotify i iVox, com sempre, i doncs endavant amb aquesta... No sé què faràs avui amb la llegenda de l'espai-temps, però aquí ho tenim. Aquí em manen, jo soc un manat. Per 4, elíptic, infinit. Ens ha parlat el Pau, ens ha parlat el Quico, en un temps, en un espai, en uns botons, i tot ens porta a la poesia, Lorca, Camarón. Dale, Diego. L'univers com un somni. Dale. El sueño va sobre el tiempo, flotando como un velero. Flotando como un velero. Nadie puede abrir semilla en el corazón del sueño, en el corazón del sueño. El tiempo va sobre el sueño, hundido hasta los cabellos, hundido hasta los cabellos. Ayer y mañana comen oscuras flores de duelo, oscuras flores de duelo. El sueño va sobre el tiempo, flotando como un velero, flotando como un velero. Nadie puede abrir semilla en el corazón del sueño, en el corazón del sueño. Sobre la columna, abrazado sueño y tiempo, abrazado sueño y tiempo. Cruza el mío del niño, la lengua rota del viejo, la lengua rota del viejo. El sueño va sobre el tiempo, flotando como un velero, flotando como un velero. Nadie puede abrir semilla en el corazón del sueño, en el corazón del sueño.
Vamos! Carai! Diego el Castor, eh?